Nois i noies, us faig aquest breu vídeo on recordarem aquests 4 conceptes estadístics per fer les activitats que aquests dies us hem demanat. La mitjana aritmètica, la mediana, la moda i el rang són mesures estadístiques de tendència central. Recordeu que ens ajuden a trobar els valors que es troben a la part central d'un conjunt de dades i així poder resumir la informació amb un sol número. Això ens faria més fàcil interpretar resultats i treure conclusions. Mitjana aritmètica. La representem amb el símbol X i una ratlla al damunt i la calculem de la següent manera. En aquestes dades el que haig de fer és sumar-les entre elles. 5 més 7 més 6 més 4 més 3 més 8 més 7. Si les suméssim totes obtindríem un resultat, en aquest cas, de 40. Aquest 40 l'hauríem de dividir entre les xifres que formen aquesta llista de dades. En aquest cas, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 números. Doncs si el 40 el dividim entre 7, 5 per 7, 35, el 40 donaria 5. Si volguéssim, podríem buscar decimals. Recordeu, posant una coma, poso un 0 i continuaria dividint. D'aquesta manera, 7 per 7 són 49 fins a 51. I podríem deixar aquí. Resultat de mitjana aritmètica seria 5,7. La mediana. Imagineu-vos aquest llistat de dades. La mediana és important que aquestes xifres estiguin ordenades. Doncs, de més petit, important a més gran, ordenaríem els valors. Primer el 3, després el 4, el 5, el 6... I fixeu-vos, 7 i 7 ho poso 2 cops. Ho poso les vegades que surti. I el 8, que en surt una. Les 7 xifres les tinc de menor a major. Què hauria de fer ara? Doncs buscar, com diu el seu nom, el que es troba al mig. Manera fàcil de no equivocar-nos seria: vaig tatxant un nombre de cada costat, d'esquerra i de dreta, i automàticament ens queda marcat quin nombre seria la mediana. En aquest cas seria el número 6 i es representa amb aquest símbol. M-I-E igual a 6. Què passa si en comptes de ser un nombre imparell de xifres, de dades, és un nombre parell? Doncs els ordenaria de la mateixa manera, de menor a major, 6, 7, 8, i em trobaria que a l'hora d'eliminar nombres, fixeu-vos, un de l'esquerra, un de la dreta, un de l'esquerra, un de la dreta. En comptes de quedar-me un, em queden 2. I la xifra ha de ser 1. Per tant, el que faig és buscar la mitjana, el que acabo d'explicar. Entre el 5 i el 6 busco la mitjana aritmètica. Sumaria les dues xifres, 5 més 6, que són 11, i ho dividiria entre 2. En aquest cas, 2 per 5, 10. Fins a l'11, 1. Per continuar dividint, poso una coma i amb el 10 hi cabria el 5 una altra vegada. D'aquesta manera, la mediana d'aquest conjunt de dades seria 5,5. La moda, com el seu nom indica, és la xifra que més cops es repeteix. En aquest cas no ens fa falta endreçar-lo, tot i que si ho tenim endreçat serà més fàcil de trobar. Si visualitzem aquesta llista que és curta, veiem ràpidament que el nombre que es repeteix més cops, en aquest cas 2, és el 7. Per tant, la moda, que s'indica amb la M i amb la O, seria, en aquest conjunt de dades, el número 7. I per últim, el rang és la diferència que hi ha entre el valor més petit i el valor més gran. A la inversa, en aquest cas, el valor més gran és 8 i la dada més petita és el 3. Doncs la diferència o resta d'aquests dos valors seria 5, és el rang. És la dispersió que hi ha entre les dades d'aquest conjunt de nombres. El rang seria 5.